Molt bones a tots, benvinguts, benvingudes al vostre petit canal de Clash of Clans en català. Avui vull centrar el vídeo a l'Ajuntament a nivell 9, perquè fa temps que no porto res i em sembla un nivell d'Ajuntament que encara és molt interessant d'atacar. Sí que és veritat que facilita les coses, no? Que el fet de que no hi hagi ni l'Àquila ni Infernos, ni que l'Ajuntament s'activi, no? Però encara té algun punt així d'intriga, no? A vegades se't pot complicar l'atac, perquè també és veritat que per l'altra part doncs tenim menys tropes, no? A l'hora d'atacar, els reis també tenen menys nivells i per tant també es complica una mica la cosa amb això, no? El fet de tenir menys nivell de tropes i menys quantitat de tropes. Avui us porto doncs aquests dos atacs, faré una mica de repàs d'aquests dos atacs de Jordi. Gràcies per aquests vídeos, Jordi, de Català Collonut. Són dos atacs que es basen en el Queen Walk més la Balloon, no? Aquest atac que a vegades pot costar una mica perquè té la seva dificultat i que a Tech 9 doncs, hem de veure una mica els objectius principals, no? El Queen Walk començarà per aquí la zona entre les 4 i les 3 i les 4 i les 5, volem dir, i anirà sobretot cap a la reina rival, perquè és un dels objectius més clars, no? A l'hora de fer aquest atac. Importantíssim matar la reina rival perquè no es mati els globus, perquè té molta força la reina i es mou, és molt versàtil, per tant és una de les principals causes perquè ens pot fracassar l'atac, no? Llavors l'altra causa és sobretot el castell també, depèn de què surtin al castell. Si és un sabueso no passa res, no? Però si són bruixes, si són mags, si són un drac elèctric, si són dracs normals, tot això ens pot dificultar l'atac, no? Baby Dragon, tot el que pugui matar globus, doncs ens pot complicar l'atac i que sigui un fracàs. Per tant, dos objectius principals, reina i castell. Objectius secundaris, doncs si podem destruir antiaeris i bufadors, millor que millor, no? Per tant, aquí el Jordi fa aquest Queen Walk, s'ajuda a aquesta zona d'aquí amb un Baby Dragon i aquesta zona de la dreta de la reina amb el rei, vale? Un cop té el funnel ben marcat, la reina s'anirà cap a dins gràcies a un rompemuros, s'enfrontarà amb la reina rival, amb el castell també perquè el farà sortir, val? Aquí en vermell us marco que mata la reina rival, matarà el castell en aquesta zona d'aquí, vale? Perquè el farà treure amb un mag per aquí, i un cop tingui el castell i reina rival morts, anirà pels antiaeris i el bufador. Un cop eliminat tot això d'aquí, l'atac amb globus té molt de guanyat, té moltes possibilitats de que sigui un pleno, vale? Llavors anem a borrar tot això d'aquí i anem a veure aquest atac de Jordi. Comença amb la reina, aquest Queen Walk, com hem dit abans. Desplega el rei per ajudar a marcar bé el camí que ha de seguir la reina. El Queen Walk, el Baby Dragon per l'altre costat. I ara sí que ja comença la reina, un cop destrueixi aquest magatzem, enfilarà cap a la reina rival. Apareixen un parell de Tesles que no són problema, surt un sabueso del castell defensiu. Important, destaco també que porta ell un sabueso amb les seves pròpies tropes i un altre al castell, vale? El seu castell d'atac. Verí per aquests mini sabuesos que no donguin problemes i a part frenen la reina rival, no? Que tingui menys atac i vagi perdent una mica de vida. Ara sí que es desfà de la reina rival, ha hagut de fer servir l'habilitat, però segueix endavant aquest Queen Walk, que és l'important. Apareixen algunes trampes, però encara li queden senadores. Ara sí que ja només li queda tombar els dos antiaeris i el bufador i ja podrà començar amb aquest segon atac, amb aquesta segona part de l'atac. Ara sí, que disparar el primer antiaeri, ara el bufador, i finalment començarà ja aquesta segona part de l'atac amb els globus. Desplega un parell de globus sense sabueso perquè n'hi haurà prou per desfer-se d'aquesta torre d'arqueres
Ara sí, Sabueso de lava amb la resta de globus per tombar ràpid aquest antiaeri. Molt important les velocitats amb els globus perquè són molt lents, és la seva debilitat, no? Que són molt lents. El seu punt fort, doncs, que fan molt mal, sobretot a Ajuntament Nou. Amb un parell o tres de globus ja tombes la majoria de defenses. I ara sí que ja acaba ja desfent-se d'aquestes últimes defenses, aquesta última velocitat, i important els esbirros, molt important els esbirros per acabar de netejar, que no ens quedem sense temps, perquè hi ha molts atacs que es queden sense temps perquè els globus són molt lents, van d'edifici a edifici i amb la lentitud que tenen costa molt que ells sols facin la neteja d'aquesta aldea, d'aquesta base. Ara sí, els esbirros ajuden amb el mag i finalment les 3 estrelles d'aquest pleno per Jordi. Molt bé, vist el primer atac, anem pel segon. Aquí varia una mica, ara ja no ataca per un altre costat. Veiem que sempre va a buscar, no, el que serien els 2 antiaeris, si els pot tombar amb el Queenwall, doncs de conya, no? I a part, doncs, que tingui a prop la reina rival, no? Que veiem que està aquí, però que el seu radi doncs, deu anar per aquí i per tant amb un rompemuros destruint les 2 línies de muralla doncs aconseguirà que s'enfrontin aquestes 2 reines. Un cop tingui els 2 antiaeris i la reina rival doncs facilita molt les coses pel Lavalun, no? Pel Lalun. Anem a veure aquesta repetició, a veure com ho fa el Jordi, com se les manega. Vinga, veiem aquesta repetició. Comença per aquí, ara aquest cop, entre la zona de la 1 i les 2, la reina, aquest Queen Walk. Un altre cop veiem que s'ajuda del globus, sobretot important, aquest pro tip, no? D'ajudar-se amb d'un globus, en el cas del Baby Dragon, perquè no, una bomba negra no li mati el Baby Dragon. El rei també, un altre cop, per la zona de les 12, en aquest cas, la dreta de la reina, i ara ja té el fanel marcat, no? La reina ajudant-se, com veieu ara, d'aquests rompemuros, no? Que li obren la muralla, no té manera de desviar-se, es dirigeix cap al magatzem i ara ja entrarà cap a dins per la reina rival. Si pot tombar aquí veiem la segona muralla, no? Que tomba la segona muralla. Si pogués tombar doncs, aquest segon antiaeri seria de conya. De moment està aquí lluitant amb el castell defensiu, que veiem que hi havia una valquíria, una bruixa, no? Són castells complicats que se't poden complicar, no? Si no fa servir bé el verí o no es fan servir bé les ràbies. Ara sí, comença ja a desplegar els globus. Suposo que volia ajudar la reina, però arriben massa tard aquests globus. Ara sí tomba els 2 antiaeris, només li queda un antiaeri viu. Perdoneu, 2 antiaeris vius. Surt bomba negra per aquest Sabueso, li queda el Sabueso del castell. Ara sí, desplega el Sabueso del castell i amb aquestes velocitats que ajuden molt els globus a arribar ràpid a les defenses i que no tinguin temps de reaccionar, no? Aquestes defenses no tinguin temps de matar aquests globus. Últims 2 globus per la banda de les 3, que es desfacin d'aquest morter. Aquest morter explota l'últim Sabueso, però ara sí que ja són masses globus per aquest antiaeri que queda. Veiem com encara li queden 6, 7, 8 globus, li deuen quedar encara. Els esbirros, molt important, aquesta neteja final amb esbirros, perquè si no ens podem quedar sense temps. Mínim 7 esbirros, jo diria, per anar bé, i acaba aquest pleno, no? El Jordi, amb aquest fantàstic Queenwall Lavalun. Bé, això és tot, us volia ensenyar aquest parell d'atacs. Més endavant doncs, en portaré algun més d'atac nou, perquè és interessant encara aquest nivell d'Ajuntament. I res, ens veiem en el proper vídeo. Vinga, vagi molt bé, adeu!